En aquest vídeo aprendrem a resoldre exemples a partir de l'activitat número 3, que és avaluar funcions a partir de la seva gràfica. Perdó, de la seva gràfica no, de la seva equació. Aquí teniu l'equació. Veieu? Tinc que f de x, o sigui la funció d'una entrada qualsevol x, és 5 vegades aquest número menys 3. D'acord? Aquest x és un número abstracte. I em demanen que si aquest número abstracte fos un 5, quan seria aquesta sortida? Bé, si aquí hem canviat la x per 5, aquí també hem de canviar la x per 5. D'acord? Per tant, simplement el que faig és dir 5, el de la fórmula, i vigileu, això estaria temptat de dir això, 55, no? Perquè si canvio la x per 5 és això. Però perquè sigui 5 vegades 5 he de posar aquest punt de multiplicar. D'acord? Perquè aquí això no està dient canvia una x per 5 i ja està, no és 5 vegades la x, d'acord? Quan hi ha un número i una lletra, se sobreentén que hi ha un punt de multiplicar enmig. Per tant, quan canvieu el número, recordeu-vos de posar aquest punt, perquè si no, no s'entén. I hauríem de restar 3. D'acord? Per tant, 5 per 5 seria 25, menys 3, 22. D'acord? Per tant, la imatge de 5 és 22. Podríem fer algun altre exemple. Per exemple, la imatge de menys 2. Doncs hem de tornar a l'equació. Canviem el 5. Perdó, el 5 es queda immutable perquè 5 vegades què? 5 vegades x. Doncs ara és 5 vegades menys 2. Poseu entre parèntesis perquè s'entengui. Aquí hi ha un punt de multiplicar. I ara li hem de restar 3. Per tant, 5 per 2 és menys 10, 5 per menys 2 és menys 10, menys 3. Per tant, la imatge seria menys 13. Per tant, la imatge de menys 2 és menys 13. I fins aquí el vídeo, espero haver-vos ajudat.